Por tres. Podeu sortir. Va posar una taula al passadís que va al menjador i s'ha passat tots aquests dies reclutant a gent. Ell i l'Steve. Què? Mira, hi ha alguna cosa girant-se al l'aire. No nada. Ara, som una comunitat. L'entrenador i l'exercici, la vostra obligació és fer el que jo digui que faig. Això és humiliant. Molt bé. Ara que ja sabeu per què la tercera onada és fora per vosaltres, el següent pas consisteix en expandir aquest món nou i millor. Imagina't, per un moment que tot això fos seriós. Però no ho és. A mi la gent se n'adonaria de seguida. Això és el que creus? Només és una classe d'història. I per desgràcia, això vol dir que podem estudiar el passat, però no el podem arreglar.